Cinquena etapa ja, encarem el final de la cursa amb una etapa força llarga també, 40 quilòmetres, 2.700 metres de desnivell positiu, i sortim d'Andorra, d'Arinsal, per acabar a Tavascan. L'etapa comença per la carretera, seguirem també neutralitzats el cotxe de policia durant 2 quilòmetres. És per carretera però fa pujada, vull dir que també anem guanyant alçada. I fins que entrem ja al primer parc natural del dia, el parc natural de les valls del Coma Pedrosa, que el Coma Pedrosa és el cim més alt d'Andorra. I per mig de bosc anirem pujant fins al refugi de Coma Pedrosa, quilòmetre 5,5 aproximadament, on trobarem el primer avituallament, que també serà un avituallament d'aquests que li diem líquids, però que també hi teniu fruita i altres sòlids, perquè els voluntaris també han pujat des d'Arinsal en aquest avituallament. Un cop al refugi de Coma Pedrosa, doncs seguim cap amunt, direcció a la Portella de Ballau, que és el mateix camí que es fa per pujar al cim del Coma Pedrosa, i veureu com cada vegada que anem guanyant alçada, doncs el terreny es fa més alpí i més feréstec, amb roques i uns estanys preciosos a mitja pujada, fins a arribar quan veurem el Coma Pedrosa, trencarem a l'esquerra i nosaltres anirem fins a la Portella de Ballau, on se us obrirà una vista espectacular, veureu el refugi i el llac de Ballau, i allà hi ha una baixada, potser de les més espectaculars de la cursa. És una baixada molt vertical per pedra, que és relativament perillosa, així que a poc baixeu. A més, en aquest punt entrem al Parc Natural de l'Alt Pirineu i en aquesta zona, des de la Portella fins al refugi de Ballau, és una zona on hi ha una espècie protegida de la sargantana pallaresa, i aquí en aquest tram ens demanen no córrer i sobretot anar molt en compte d'on posem els peus per no trepitjar-la. Així que és una secció que cal estar ben a temps, tant per la seva dificultat com per al tema de la sargantana. Un cop al refugi de Ballau, que per accedir-hi teniu una petita pujadeta, arribareu a l'estany de Ballau i després hi ha una petita pujadeta fins al refugi. A partir d'aquí la baixada és molt bonica, molt entretinguda, passareu per diferents tipus de terreny, però majoritàriament es deixa córrer bé si esteu bé i podeu anar baixant fins a la Molinassa, que és el segon avituallament. Aquí sí que tenim un avituallament complet per agafar energies i estem a la Molinassa al quilòmetre 16 ja, portem 1.500 metres de desnivell positiu i encarem el següent tram fins a Àreu, que té una primera part per camins. Compte al sortir de l'avituallament, que sortiu per la pista, però 100 metres després heu de girar a l'esquerra per agafar un camí. Aquest camí va baixant i es segueix bé i va creuant un parell de cops la pista fins que finalment ja va desembocar a la pista i els últims 3 quilòmetres són per pista fins a Àreu. A Àreu trobareu un altre avituallament complet que us servirà per agafar energies per al quilòmetre vertical que teniu davant. Són ben bé 1.000 metres justos fins al coll de Tudela i que és molt constant, a mig de bosc, vull dir que simplement pujar, anar fent, agafeu forces a l'avituallament perquè això és el que us espera. Un cop al coll de Tudela, el primer tram de baixada fins a Boldís-Sobirà és fàcil, és per camins fàcils, és per 2 tramets de pista. Hi ha un punt a la pista on te trenqueu per un camí també per retallar una mica i després torneu a anar a parar a la pista i aquesta pista ja us porta fins a Boldís-Sobirà, un petit poble on hi trobareu el quart i últim avituallament. Però compte, que l'últim tram, de nou, són 6 quilòmetres, però no són fàcils. Els últims, aquests 6, són més complicats que aquesta baixada que heu fet fins ara.
són rocosos, és un camí de mal córrer, tenim un penya-segat a mà esquerra, tenim roques, anem molt cansats. Simplement tingueu en compte que aquests 6 quilòmetres no són ràpids i cal anar en compte abans d'arribar a Tavascan, un poble preciós que segur que gaudireu molt després d'aquesta etapa.